Mataró Ràdio, 89.3 FM. Per fer salut, per quedar amb altres runners, per l'emoció de travessar la meta. Dissabte 11 de juny a les 7 de la tarda, cursa nocturna Hyundai Motorprim Mataró. Curses de 5 i 10 quilòmetres. Apunta-t'hi i t'enduràs una samarreta tècnica Luambi, avituallaments, pasta party i fi de festa. Organitzat per l'Ajuntament de Mataró, Mai Macanso, Laietana, Lluïsos i Zona VIP Events. Col·laboren Powerade i Esport. Cursa nocturna Hyundai Motorprim Mataró. Inscriu-t'hi a zonavipevents.com. Va, un petó, un últim petó, un més. I ara fes-li un al papa. Deixar el teu fill o filla a l'escola bressol et seguirà costant, però ara serà gratuït. A partir del curs vinent, l'escolarització dels infants i2 a les escoles bressol públiques de Catalunya no costarà diners, perquè en una etapa tan important, tots els nens i nenes es mereixen les mateixes oportunitats. Informa-te'n a educació.gencat.cat. Fem-ho bé, fem-ho tot, fem-ho possible. Generalitat de Catalunya. La xarxa urbana de distribució de calor i fred de Mataró arriba als clients mitjançant una xarxa de canonades que recorre el subsòl de la ciutat. Donem servei de climatització i aigua calenta sanitària a equipaments educatius, esportius, empreses i particulars. Substituïm la caldera o equivalent per un model de sostenibilitat, estalvi i eficiència energètica. Informa-te'n a tubber.aigüesmataró.com. Aigües de Mataró. La col·lecció Bassat presenta la primera exposició d'obres del segle XXI. Enric Encesa, Pep Carrió, Charo Castillo, Ramon Enric, Jaume Ribas i els mataronins Rosa Codina Esteve i Marc Prat. A la nau Gaudí, al carrer Cooperativa 47 de Mataró. Colors, aromes, sensacions, sol, flors, passejar. A Mataró Park floreix la primavera. Els looks més atrevits, quedar amb els amics per prendre alguna cosa. Les tendències que donen vida a casa teva. Anar al cinema o divertir-te amb els més petits de la casa al parc infantil. Vine a Mataró Park i descobreix la primavera. Mataró Ràdio, 89.3 FM. Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui ens acompanya el senyor Sergi Morales, que és el cap del grup municipal d'en Comú Podem Mataró a l'Ajuntament de Mataró i membre també de l'equip de govern d'aquesta ciutat. Senyor Morales, molt bon dia, benvingut. Molt bon dia, Pep, i a tots els nostres oients. Escolti'm, diuen que potser ara baixaran un pèl les temperatures. Hem tingut un cap de setmana pràcticament de santes, pel que fa a la calor. Francament, llegia aquests dies que em sembla que ha estat el cap de setmana de maig amb el registre de temperatures més altes, no? A banda de les ganes que puguem tenir tots, no?, de sortir al carrer, d'anar a la platja i tot això, la veritat és que és una mica preocupant també, no?, perquè jo crec que és una mostra més, no?, del canvi climàtic que no parem de dir que vindrà, no sé què, no és que vindrà, és que ja ho tenim aquí, no?, i per tant que saltem pràcticament directament de l'hivern a l'estiu, que ens saltem el que era la primavera, no?, doncs jo crec que bé, perquè hem pogut gaudir d'un cap de setmana al carrer, de platja, la gent ha pogut sortir, però al mateix temps una mica preocupats, no?, per aquest canvi tan sobtat de temps, aquestes altes temperatures, a aquestes alçades de l'any. La cara i la creu d'un bon temps extraordinari des del punt de vista d'allò del gaudi, no?, de la gent sortir a gaudir de les activitats, que n'hi havia moltes aquest cap de setmana. Quan arriba la primavera i és un esclat d'activitats que es fan entre festes de barri, la setmana de la natura, les activitats també al port, amb aquest Mataró Connecta amb el mar, les festes, com dèiem, de barri, la romeria rociera al parc forestal. És a dir que a Mataró el cap de setmana passen moltes coses també, i
si fa bon temps, evidentment és molt més agraït. Ara, l'altra cara de la moneda és la que deia vostè. Això vol dir també aquest excessiu bon temps que el canvi climàtic ha arribat i sembla que és per quedar-se. Efectivament, no? Jo crec que, per una banda, la primera qüestió és que la gent té moltes ganes de fer coses, té moltes ganes de retrobar-se al carrer, té moltes ganes de recuperar aquelles activitats que havien perdut arran de la pandèmia, no? I una mostra és tot el seguit d'activitats que has mencionat que s'han produït durant aquest cap de setmana i que, francament, jo crec que ara ja anirem amb aquest ritme pràcticament fins les Santes, no? a la ciutat, que és una bona senyal, no? La veritat és que amb les persones que m'han anat trobant durant el cap de setmana, doncs tothom ho viu de forma molt alegre de poder recuperar aquesta normalitat, d'aquests espais de trobada, de cultura, de compartir, no? I tot aquest seguit d'activitats jo crec que són una mostra d'això, no? Des de la romeria, totes les activitats al port, a les festes de barri, són activitats que moltes d'elles feia, doncs, 3 anys que no les podíem gaudir a la ciutat, no? Jo crec també que és una mostra de que la ciutat continua molt viva, no? Que la gent té ganes de fer moltes coses, que la gent té ganes de trobar-se i també de que el teixit social de la ciutat està fort i amb ganes de continuar fent activitats a la ciutat. Vostè ho ha estat dient ara, 3 anys, vam començar el mes de març del 2021 amb la pandèmia, hem passat 2 anys molt fotuts, no només des del punt de vista de la sanitat, malauradament amb víctimes mortals també, amb molta gent infectada, amb gent que té un Covid persistent, però a més hi ha hagut unes conseqüències econòmiques brutals que s'han intentat pal·liar des de les diverses administracions, també des de l'Ajuntament de Mataró. Jo li voldria preguntar ara mateix en quina situació estem des del punt de vista del treball, de l'empresa a casa nostra, vostè que és el responsable d'ocupació i empresa, amb aquests 2 anys que hem deixat enrere de pandèmia, estem molt tocats, ens estem recuperant? Bé, com apuntava, jo crec que portem doncs, tot aquest període, de fet des del 2020, la pandèmia començava el 2020, després d'aquesta llarga pandèmia encara ens estem sortint, diguéssim, no? Ens arriba aquesta guerra terrible, no? A les portes d'Europa i totes les conseqüències, lògicament, en primer lloc, humanes, no? Però també socials i econòmiques, no? I el que podem veure a la ciutat és que, òbviament, això ha tingut un impacte important en el teixit productiu, però també el que veiem és que des de finals de l'any passat cap aquí s'està generant una recuperació a una velocitat relativament ràpida, no? Divendres passat, per exemple, em reunia amb dijous de la setmana passada feien aquí un acte a l'associació PIMEC, no? la patronal PIMEC, on vam tenir l'oportunitat de parlar amb diferents alcaldes i regidors de la comarca també i el propi president de PIMEC i en parlàvem d'això, no? De les conseqüències que està tenint per les empreses, sobretot pel que respecta a la crisi energètica, no? A l'encariment de l'energia que està dificultant l'activitat de moltes empreses que són intensives en l'ús d'energia, especialment en la indústria textil, per exemple, que encara tenim una part important a Mataró, la comarca, amb la dificultat també per tenir accés a materials per les dificultats de la cadena de subministrament i també l'encariment dels costos, no? De tot el que són les matèries primeres. Això està impactant, jo crec, de forma important en la rentabilitat d'algunes de les empreses, però al mateix temps també jo crec que es demostra que les receptes que es van posar en marxa per protegir els treballadors i les empreses, no? Hem parlat molt del tema dels ERTOs, no? Un sistema de protecció pels treballadors i les empreses que va permetre que moltes empreses aguantessin i no haguessin de tancar. En el cas de Mataró vam tenir més de 10.000 persones en situació d'ERTO i pràcticament totes s'han reincorporat a la feina, el qual és una molt bona dada. I si analitzem també les dades en relació a l'ocupació a la ciutat, per destacar-ne només 2 dades. Estem per sota dels 8.000 aturats, amb una taxa encara elevada del 13%, però ens hem de remuntar a l'any 2008 per tenir unes dades similars. En el darrer any s'han generat a la ciutat, a més de les 10.000 persones que s'han incorporat, 2.500 llocs de treball, una reducció del 25% de l'atur en un any, que és una dada mai vista. I també jo crec que hem de posar
en valor les darreres mesures com la reforma laboral, com ha millorat això també les condicions de vida dels treballadors. Veiem els darrers 2 mesos, el mes d'abril i març, com a la ciutat s'han signat cadascun dels mesos més de 1.000 contractes indefinits. Són dades històriques que no s'havien vist mai a la ciutat, també com s'està modificant el mercat de treball, com s'està generant condicions més estables, especialment pels sectors més precaris, els joves, les dones, els aturats de llarga durada majors de 45 anys, no? I com doncs, totes les actuacions que anem fent des del propi Ajuntament, també amb la col·laboració dels agents socials, amb els sindicats i els empresaris, van afavorint també, mica en mica, aquesta recuperació. Jo crec que hem de ser prudents ara mateix, no? Tenim una situació encara molt incerta, no sabem quan s'allargarà la guerra a Ucraïna i els efectes que això podrà tenir a mig i llarg termini, però sí que el que podem dir que a hores d'ara la recuperació, malgrat tot això que ens ha passat, la recuperació s'està produint, s'estan generant llocs de treball a la ciutat, s'estan generant noves oportunitats, per tant, optimisme moderat malgrat tota la situació que tenim a la ciutat. Fa uns dies parlàvem amb els empresaris del sector tèxtil, especialment del sector del ram de l'aigua, que en diuen, de les tins i tot plegat, i ens manifestaven la seva enorme preocupació, precisament per això, per l'increment dels costos de l'energia derivats de la guerra d'Ucraïna, i ens deien, diu, una de les coses que pensem que hem de fer és anar avançant cap a les energies renovables. És a dir, que també la indústria a Mataró, això està passant ara ja amb el tub verd, per exemple, no? Que també es fa extensiu al sector industrial. Aquest és el camí, l'aplicació de plaques fotovoltaiques, amb noves maneres d'entendre els recursos energètics? Bé, jo crec que allò que abans era una oportunitat, ara s'ha convertit en una necessitat per la situació que tenim. No? Parlar també aquests darrers dies jo amb els empresaris, fa unes setmanes justament a més reunir amb el Consell Econòmic i Social, també amb la presència de l'alcalde, per abordar amb els sectors econòmics, amb les empreses, la situació que estem vivint en relació a la crisi energètica. I per buscar solucions, per veure des de les limitacions que té una administració local, no? Per veure com avancem aquesta necessitat de transformar el que és el mercat elèctric. Jo crec que aquí, per una banda, hem d'avançar i hem d'ajudar a l'empresariat a poder fer aquesta transformació en clau de poder autogenerar energia i energia verda. En aquest sentit, de fet, estem treballant ja des de fa unes setmanes en un pla de mesures per fer front a la crisi energètica. Volem posar en marxa també l'oficina per acompanyar les empreses que vulguin instal·lar plaques fotovoltaiques especialment a polígons. Volem estudiar també la possibilitat d'avançar, de promoure comunitats energètiques industrials, és a dir, que a partir de l'energia que es generi d'una inversió compartida es puguin beneficiar doncs, més d'una empresa, i a nivell de ciutat també estem aprofitant aquells actius que tenim, com és en el cas del tub verd, com aquella energia que tenim generada per la incineradora pot servir, com ja està servit des de fa molts anys, per l'hospital o pel Sorrall, com podem ampliar la xarxa que tenim del tub verd. De fet, a l'aplicació dels romanents tenim diferents partides per fer arribar diferents equipaments esportius i educatius també de la ciutat, i fa uns dies també veiem com ja noves empreses es comencen a instal·lar en aquesta nova xarxa. Jo crec, com apuntava, que el moment per necessitat ara mateix doncs és més que idoni per allò que potser les empreses portaven un temps rumiant sobre si ho havien de fer, si no ho havien de fer. Jo crec que ara està molt clar que hem de fer una aposta per l'autogeneració sostenible, bàsicament per reduir l'impacte ecològic de les activitats, i al mateix temps també per reduir la factura de l'electricitat de les empreses i també dels consumidors particulars. L'altre dia vostè participava en un dels actes de Cluenda, no sé si és l'últim o abans de començar aquesta entrevista vostè em deia, no, em penso que hi haurà algun acte al Foment. Parlem dels projectes COEMA, aquests que es fan des de les escoles, en què els alumnes doncs, aprenen a crear empreses d'aire col·laboratiu, cooperatiu i amb finalitats també, sobretot, solidàries. M'agradaria que fes una mica de balanç de com valora vostè aquesta iniciativa, que ja fa anys que es porta a terme a Mataró, i com veu els nens i nenes de la nostra ciutat des d'aquesta perspectiva.
Doncs, francament, ho valoro molt positivament. Com vostè apuntava, és una experiència que ja té uns anys, té una certa tradició a la ciutat. Sempre repeteixo que Mataró és una referència en l'àmbit del cooperativisme i l'economia social, i que, a més, justament, aquest govern el que està fent també és impulsar tot allò que té a veure amb una economia diferent, una economia que posa les persones al centre, una economia que es preocupa també per la gestió democràtica, una economia que es preocupa també per l'impacte en el medi ambient, i aquest projecte que vostè anomenava, bàsicament, són 6 escoles de la ciutat en el que els seus alumnes de 5è i 6è de primària constitueixen cooperatives fictícies, és a dir, entenen quins són els òrgans d'una cooperativa, que han de crear uns estatuts, que han d'escollir un consell rector, que han d'escollir un president, un responsable de finances, un secretari, un responsable de màrqueting, que a més d'això han d'elaborar un producte viable, és a dir, han de fer, han d'aplicar, diguéssim, totes les matèries, perquè han de decidir de forma assembleària quins productes volen vendre, han de decidir també a quin preu el vendran, com el vendran, per tant han de fer un petit estudi de mercat. A més, són iniciatives que a part dels diners que recullen per la venda d'aquests productes van destinats també a una entitat, una ONG, una fundació de l'àmbit dels animals o de l'àmbit de l'atenció a la discapacitat o de l'àmbit social, i que finalment fan aquests productes, no?, després de generar aquestes cooperatives, després d'entendre com funciona aquesta manera de gestionar, d'emprendre d'una manera diferent. No? A vegades ens pensem que emprendre només és un empresari que té molts calés i que... No, també es pot emprendre de moltes maneres, de forma cooperativa, portant tots la nostra feina, i a més això culmina amb una fira on cada escola posa la seva parada. Això va ser divendres a la tarda a la plaça Santava, que estava plena de gom a gom, on tenen l'oportunitat de vendre els seus productes. Per tant, fan tot el cicle complet des de la creació d'una empresa, la creació de les seves estructures, la definició d'un producte, la venda, i a més he de dir, amb la incorporació de valors de la sostenibilitat i l'economia circular, pràcticament tots els productes eren reciclats o vinculats a l'economia circular, i finalment hi ha un acte de tancament on podem fer valoració de tot plegat el dia 3 de juny al Foment Mataroní, on totes les escoles i també amb el propi Ajuntament podrem també felicitar tots aquests infants que han gaudit d'aquesta experiència. Jo crec que és molt positiu, sobretot per els valors que es treballen amb aquestes activitats i per obrir la mirada a les diferents formes d'economia i especialment posant la mirada en el cooperativisme, a l'economia social, que té una llarga tradició a la nostra ciutat, i és important que es conegui també a les escoles. Escolti'm, fem una cosa, anem fins a Màlaga. Anem fins a Màlaga perquè la setmana passada, a finals de setmana, hi va haver un congrés sobre ocupacions en el qual hi va participar i va tenir un paper importantíssim Mataró. De fet, estava entre les delegacions més completes. Hi participava la regidora de Promoció Econòmica, l'alcalde, també hi era el cap dels Mossos d'Esquadra de Mataró, també hi tenia presència la policia local, hi havia el Col·legi d'Advocats, tot per explicar la situació que es viu a Mataró, que segurament també es viu en altres ciutats, però a Mataró d'una manera molt especial i que ha sortit tots els mitjans de comunicació, no només els locals, sinó a nivell nacional, pel tema de les ocupacions, aquelles que en diem mafioses, aquelles que es produeixen amb violència i que són per benefici d'alguns que se'n beneficien, diguéssim, de la necessitat d'altres, no? Demanaven que hi hagi alguna llei, que es modifiqui la llei per evitar que hi hagi aquest tipus d'ocupacions, i es deia en veu alta, és a dir, hi ha una preocupació enorme sobre això. Hi ha aquestes ocupacions que també provoquen mala convivència entre els veïns del sector on es produeixen aquestes ocupacions, és inseguretat. Tot això, clar, té també, com dèiem al començament, amb el tema del bon temps i el canvi climàtic, dues cares. Una cara és aquesta i l'altra és la necessitat real també que hi ha de vivenda. És a dir, tenim un problema important en què hi ha molta gent que no té recursos i, per tant, també necessita una vivenda. Per tant, és una situació ambigua, complicada, però que demana solucions per les dues bandes, no?
Efectivament, és una problemàtica que, com molt bé apuntes, té moltes aristes, no? Perquè la problemàtica de les ocupacions, on Mataró està tenint un paper molt destacat, no? I el fet és la nostra presència, la presència del nostre alcalde també en aquest congrés, no? Fent una aportació també de tota la feina que hem fet a Mataró i que té diferents causes, no? Jo voldria apuntar primer la situació preocupant, no?, de les dificultats d'accés a l'habitatge, no? I això genera, doncs, tota una sèrie de problemes i conflictes associats a les dificultats d'accés a l'habitatge. Primer de tot, hem de dir que si no haguessin habitatges buits, no hi haurien ocupacions, no? Si tenim milers d'habitatges habitatges buits, propietats de bancs, de fons voltors, etc., que tenen allà una sèrie d'actius per ells amb la necessitat que hi ha d'habitatge, doncs, d'alguna manera, estem alimentant aquestes entitats estan alimentant el conflicte. Segon lloc, perquè també tenim, doncs, una sèrie de màfies, de persones que s'aprofiten, perquè jo crec que s'aprofiten de la situació desesperant de moltes famílies que no tenen possibilitat d'accedir a un habitatge i s'aprofiten d'aquesta situació tan greu que pateixen, no?, per poder facilitar un habitatge de forma ràpida a canvi d'uns calés. I a més tenim un problema i conflictes importants amb algunes ocupacions conflictives, no?, que són focus de conflictes, de problemes, de molèsties als veïns, de problemes de convivència, fins i tot en algun cas de menudeig de drogues, i hem d'entendre tots aquells veïns que pateixen dia a dia i ens han de posar al costat també d'aquestes persones. Jo crec que, per una banda, hem de fer tota la feina possible amb els instruments que tenim als ajuntaments, tenint en compte que no hi ha ningú que estigui fent una política sèria en matèria d'habitatge. Hem de recordar quants anys fa que la Generalitat no fa cap tipus de promoció quan té la competència, és qui hauria d'assegurar aquest dret a l'accés a l'habitatge. Hem de recordar l'impuls, per exemple, que la nostra regidora, la Saray Martínez, està fent a la ciutat en aquesta matèria, amb la marginatura dels acords de diferents promocions a la ciutat, amb tots els acords per la regulació del preu de lloguer, amb les noves promocions d'habitatge dotacional que també farem, amb les noves licitacions que ja estan en marxa per construir habitatge assequible al carrer Xurruca, al carrer Llevantina. Però, malgrat tot això, és insuficient, no? Ara, el que no podem llençar és un missatge que davant d'aquesta situació greu de dificultat d'accés a l'habitatge prima la llei del més ràpid o el més fort, és a dir, prima la patada a la porta. Jo crec que amb això hem de ser contundents i hem de treballar per seguir garantint i ampliar l'accés a l'habitatge, però no podem donar un missatge de que aquí tot s'hi val, perquè després també tenim molta gent que està esperant, que està en una llista apuntada, que amb totes les dificultats, perquè el problema d'accés a l'habitatge ja no és la persona que no té feina, que acaba d'arribar, no, és que hi ha moltes persones que potser tenen una nòmina de 1.000 o 1.000 i alguna euros que no poden llogar un habitatge, perquè amb la nòmina, perquè li demanen una sèrie d'avals, una sèrie de qüestions que fins i tot tenint feina no poden tenir un accés a l'habitatge. Davant d'això, el missatge que hem de donar des de l'administració és que hem de treballar molt més i hem de demanar també a la resta d'administracions, a la Generalitat, al govern també de l'Estat, que s'hi posin a treballar en aquesta matèria, que necessitem recursos addicionals perquè segurament és la problemàtica més important que tenim i al mateix temps llançar un missatge de dir el que no pot ser és patada a la porta, això no pot ser en una societat democràtica, perquè hi ha molta gent que fa els deures, que es posa en una llista, que espera, que s'analitza la seva situació i que, per tant, el que no podem dir és que tot s'hi val, diguéssim. Escolti'm, senyor Morales, fa uns dies teníem aquí en aquest estudi el senyor Salvador Illa, cap de l'oposició al Parlament de Catalunya, líder dels socialistes de Catalunya, i ens deia sobre el tema de les ocupacions i en referència a Mataró, ens deia, diu ocupacions ni en C ni en K. I això ho dic per un tema que aquests dies també és notícia a Mataró, que és l'ocupació amb K de l'antiga escola Menéndez y Pelayo, en la qual doncs, un grup de gent, el Sindicat de l'Habitatge, han dit que allà hi volien fer moltes activitats per la ciutat i s'organitzen durant el cap de setmana diverses activitats.
en una escola que fa 4 anys que està en desús, on el senyor Jerez, el responsable de policia, ens deia és que allò no reuneix les condicions i a més està previst allò tirar-ho a terra per fer-hi crec que és una zona d'aparcament. I que, per tant, no hi haurà negociació, és a dir, que han de marxar. Vostè, quina opinió té sobre aquest... Vostè forma part del govern municipal, també. Quina opinió tenen des del seu grup municipal sobre aquesta ocupació amb K del que és l'escola Menéndez y Pelayo i també d'aquesta afirmació que feia el senyor Illa? Bé, jo respecte al tema de l'ocupació de Menéndez y Pelayo, amb aquest tema crec que hem de considerar, per una banda, aquest edifici, no? Tots els informes que nosaltres, les explicacions que se'ns van donar, perquè això no és una qüestió de fa 2 dies, és una qüestió de fet que estava recollida des de l'inici del pla de mandat, que estava fins i tot i que està previst en el pla d'inversions al seu enderroc, perquè ja hi havia una activitat allà. Recordem que teníem la seu de l'escola de música, que es va traslladar a la nau Minguell justament perquè no reunia les condicions ni de salubritat, ni d'accessibilitat, ni a nivell estructural per poder desenvolupar aquesta activitat allà, i conjuntament van prendre la decisió, perquè també segons els tècnics apuntaven que fer una rehabilitació d'uns edificis, que en un cas és dels anys 40 i l'altre dels anys 60, el cost d'aquesta rehabilitació és molt més car que tirar a terra l'edifici i fer-ne un de nou adaptat a les noves normatives, a les noves necessitats. Per tant, a partir d'aquí, allò que hem decidit, allò que hem discutit, allò que hem valorat, lògicament, a més, estava la licitació en marxa prèviament a l'ocupació de la licitació pel seu enderroc, i en tot cas, el que hauríem d'estar discutint i debatent és sobre el futur ús d'aquest espai d'equipament. Que, mentrestant, lògicament, si ho tirem a terra, pugui servir com a aparcament. Està bé. Ara, nosaltres hem d'anar més enllà, hem de pensar en quin és l'ús futur d'aquest equipament. I en aquest sentit, el que no pot haver-hi és cap col·lectiu que s'erigeixi en representant de no sé qui, que digui, no, aquí el que s'ha de fer és això. No, a la ciutat hi ha molts grups polítics, hi ha un teixit social ric i molt divers. La meva opinió és que s'ha d'escoltar tothom. Jo crec que quan hi ha mobilitzacions socials estan posant en evidència una necessitat, unes mancances, coses que podrien funcionar millor a la ciutat, i en aquest sentit, fins i tot nosaltres com a grup municipal, amb el col·lectiu que ha ocupat l'edifici, ens hem reunit per veure quines són les necessitats que estan posant sobre la taula. Ara bé, jo sobre aquestes necessitats el que crec que hem de fer tots plegats, Ajuntament, Govern, oposició, les entitats, veure quines són les necessitats realment que existeixen i com podem millorar la seva... Vull dir, si hi ha necessitats, per posar un exemple, de cursos de català, el que jo penso és que les persones que estan allà han de fer aquests cursos de català en condicions dignes, no en un edifici que s'està caient, perquè més enllà de la seguretat dels propis usuaris, el que jo vull és que rebin una educació digna en català com ho reben la majoria de ciutadans. O si hi ha persones que malauradament tenen necessitats alimentàries, tenim un banc d'aliments gestionat entre l'Ajuntament, Càritas i Creu Roja que funciona molt bé, i si ho hem de millorar, ho hem d'ampliar, parlem-ne sobre això, però jo vull que les persones que tinguin aquesta necessitat tinguin garantit que tenen una administració com l'Ajuntament que està al seu costat. Si manquen espais esportius de lliure accés a la ciutat, parlem-ne sobre això. I està bé que hi hagin entitats que posin aquests debats sobre la taula. El que jo considero que és inassumible és que un col·lectiu decideixi que un edifici que entre tots hem decidit perquè té unes mancances estructurals d'accessibilitat, de salubritat, que ha d'anar a terra, s'erigeixi i digui, no, nosaltres ens fem amos i propietaris d'aquest edifici i aquí s'ha de fer el que nosaltres diguem. Jo crec que aquest no és el camí i, per tant, que en tot cas el que hem d'obrir és un debat sobre quin tipus d'equipament, i segurament des del nostre grup apostem que puguin haver-hi equipaments socials i culturals als barris, però aquesta no és la manera de gestionar aquest col·lectiu. Es queden 10 segons. Per tant, aquest col·lectiu ha de marxar? Aquest col·lectiu ha de marxar, sens dubte, i podem parlar sobre qualsevol necessitat a la ciutat, però aquest col·lectiu ha de marxar, sens dubte. Senyor Sergi Morales, moltes gràcies, com sempre, per haver vingut, i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Ho deixem aquí, demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adeu-siau, bon dia.
Sabies que a Aigües de Mataró et podem ajustar el preu de la factura? Si a casa sou més de 3 persones empadronades, establim una tarifa especial. I si tens dificultats per pagar, també tenim una tarifa per a tu. I et facilitem el pagament per terminis sense recàrrecs. Més informació a aigüesmataró.cat. Aigües de Mataró. Servei de qualitat per a la nostra ciutat. No saps a què t'estàs perdent. I t'hi perds des de fa molt. De veritat tu vols seguir perdent?